Va, comencem amb els 5 minuts de cortesia que donem a tothom. Bona tarda i benvingudes a l'Institut Català de les Dones. La veritat és que és un honor que estigueu aquí, que fem aquest acte d'inici de la commemoració de la 50è aniversari de la mort de Balbina Pi Sanllaí. Deixeu-me primer fer un agraïment per venir en aquest dia tòrrid i calorós i que esperem que us recupereu abans de tornar a sortir a la canícula, diríem, avançada. I un agraïment a la Isabel i a la Roser. La Isabel és la comissària de l'any Balbina Pi i és una historiadora feminista que coneixeu. Amb la Roser no ens coneixem tant, però amb la Isabel sí. Jo l'he llegida, la conec fa anys a més i tinc la sort de dir que hem pogut treballar amb ella a l'Institut Català de les Dones i que sempre la feina que fa és una feina molt rigorosa i per tant un agraïment i benvingudes. Mireu, jo intentaré parlar molt poquet, em toca parlar perquè hi ha el rol institucional, em toca parlar però perquè el gruix d'avui li toca a la Isabel sobretot i a la Roser. Però deixeu-me explicar-vos el que em pertoca com a presidenta de l'Institut Català de les Dones, que crec que és important que ho diguem en aquests espais. Mireu, sabeu, la majoria que esteu aquí, que el patriarcat s'ha ocupat durant molt de temps de dir-nos o de fer-nos creure que hi ha aquest cànon universal que és neutre. I que allò que enteníem com les persones que feien contribucions significants a la nostra societat, a la nostra cultura, a la nostra ciència, a la nostra economia, a la política, tenien uns perfils determinats i feien un tipus de contribucions determinades. Per sort, les historiadores feministes dels anys 60 i 70, sobretot a partir dels anys 70, trenquen amb aquesta idea del cànon universal i no només desarticulen aquesta idea del cànon universal, sinó que a més el que fan és aflorar el gènere com una categoria d'anàlisi històrica. I el que fan és explicar-nos que allò que entenem com a homes i com a dones canvia amb el temps, que existeixen unes relacions de poder i de desigualtat que canvien amb el temps i es transformen amb el temps i que és absolutament imprescindible que hi hagi fer aflorar i fer visibles totes aquelles contribucions que les dones, les experiències, els coneixements, els sabers de les dones hem fet en les nostres societats i que han estat absolutament invisibilitzades precisament pel masclisme. Pel masclisme, pel racisme, pel capitalisme, etc. Que hi hagi figures o que commemorem figures com la de la Balbina Pi Sanllaí i que les commemorem en el marc de les commemoracions oficials del Govern de la Generalitat de Catalunya és una manera d'esquerdar aquest cànon històric, universal, falsament neutre i de construir noves genealogies feministes. Des del Govern de la Generalitat ja fa temps que hi ha una comissió de commemoracions que tria, que selecciona quines són les figures que han fet les contribucions més importants i que s'han de commemorar en un any determinat. De fet, avui mateix hem fet la comissió de commemoracions que ha triat els esdeveniments i les persones que seran commemorades el 2024. I que no us puc dir perquè encara no s'ha aprovat per acord de govern i que fins que això no sigui públic doncs no ho podrem explicar. Però sí que és una comissió que té un parell d'obligacions. La primera obligació és que han de ser esdeveniments o figures que hagin fet contribucions rellevants a la societat catalana i que defineixin la societat catalana tal com l'entenem ara. I el segon requisit és que les figures representades o escollides en les commemoracions han de ser paritàries, és a dir, que hi ha d'haver el mateix nombre d'homes que de dones. I això és molt significatiu perquè durant molt de temps no només el cànon històric, no només l'acadèmia, sinó també els governs s'encarregaven de reforçar aquestes estructures de poder i de desigualtat que perpetuaven aquesta invisibilització de les pràctiques, les experiències, dels cossos de les dones i que per tant les invisibilitzaven. I una figura que això existeixi ara, que el Govern de la Generalitat faci aquest esforç i que haguem triat una figura de la significància política de Balbina Pi Sanllaí, encara que sigui pràcticament una desconeguda,
jo crec que és molt rellevant. Perquè no només fa aflorar aquestes pràctiques, aquestes experiències i aquests sabers de dones que són molt conegudes, sinó que a més reconeix una tradició política que és l'anarcosindicalisme, una tradició política que a Catalunya va tenir molta rellevància i que malauradament va ser destruïda per la dictadura i la repressió, no només per la dictadura i la repressió, però sobretot per la dictadura i la repressió. I crec que és de justícia que la Balbina Pi Sanllaí sigui la representant no només del feminisme, sinó també de l'anarcosindicalisme. Per tant, els actes i el seguit d'accions que fem a partir d'avui reconeguin aquesta tradició. Per acabar, perquè he dit que intentaria parlar poc i he parlat molt més del que volia. Jo crec que aquests anys, aquestes activitats de commemoració ens permeten que persones que són conegudes recuperin l'espai que els hi pertocava i persones que són pràcticament desconegudes o que només coneixeu la gent que veu estar a prop de la seva tradició política puguin ocupar l'espai que es mereixen. Per tant, quina alegria ser aquí, no? Quina alegria recuperar figures i lluites com les de la Balbina Pi Sanllaí, quina alegria que la Isabel i la Roser hagin acceptat el repte d'encapçalar aquesta commemoració. Per tant, moltes gràcies i... Gràcies a tu, gràcies a vosaltres. Se sent? Més que res que ho estem gravant, Isabel. Es veig. Fa aproximadament 9 mesos, aproximadament, en la presentació d'una exposició sobre la que havia estat la primera alcaldessa de Catalunya elegida per sufragi universal, la Nativitat Llarça, la companya em va proposar de portar a terme aquest acte, diguem-ne, que avui comencem, que és l'any Balbina Pi Sanllaí. Confesso que li vaig dir clarament, no sé qui és. I ho manifesto perquè en aquesta situació jo crec que ens hem trobat moltes vegades a la vida i que no és la primera vegada que ens posem a investigar sobre algú del qual no tenim pràcticament cap notícia. Per exemple, us puc parlar d'experiències passades. La Sala de les Dones, l'editorial feminista que existia a Barcelona, molt a l'hora d'aquí, fa anys em van proposar de dirigir una col·lecció de literatura catalana. Fem-ho. Una mica ha estat el mateix, és a dir, fem-ho. Recuperem aquestes dones des dels àmbits diversos que han fet aportacions molt diverses a la societat catalana. Per sort, hi ha referents, com la Lorna Iturbe, que fa en els anys 70 ja parlava de la Balbina Pi i li dedicava unes paraules molt entusiastes, de molt de reconeixement. I després un fantàstic llibre de la filla de la Balbina, que és el llibre Tot cantant, de la Teresa Rebull, coneguda pel nom artístic de Teresa Rebull, que és la Teresa Soler i Pirías. Llavors, És el Rebull Soler. Soler, exacte, que és el Gonçal Soler. Nosaltres moltes vegades. De tota manera, hi ha hagut moltes col·laboracions que després en parlarem, de com es va sumant coneixements diversos, participacions diverses, per tal d'anar cosint, teixint tota aquesta... No és tota, és a dir, és un inici, és l'inici d'un camí. Les investigacions no es tanquen mai, comencen i amb aportacions diverses, que després en parlaré, anem fent. Qui era? Balbina Pi és fonamentalment una treballadora tèxtil. És una treballadora tèxtil que neix a Sant Boi, però que després es trasllada a Sabadell a principis, concretament més o menys, no sabem la data, però cap al 1917. Forma part, la Balbina Pi, forma part d'aquell 80% de la mà d'obra femenina que treballa al sector tèxtil.
I poques vegades s'ha fet el reconeixement del que va suposar la mà d'obra femenina en aquest sector, que torno a repetir, el 80% des de mitjans del segle XIX era femenina. Ella és una treballadora tèxtil, en aquells moments, 1917, pràcticament era analfabeta, però hi ha una anècdota també que m'agradaria explicar-vos. S'explica que ella treballava en una empresa que es deia Seidu i s'expliquen diverses referències que la propietària de la fàbrica Seidu la va ensenyar a llegir i escriure. Permeteu-me que ho posi en qüestió, donades les relacions laborals en aquest país, d'explotació màxima, d'aquesta història romàntica de que la primera és una multinacional francesa i la senyora Seidu, òbviament, no era Sabadell. Llavors hi ha aquesta visió una mica romàntica que em posa molt nerviosa, francament, perquè probablement la Balbina Pi va aprendre a llegir i escriure en tot aquell ambient cultural, de revolta cultural que hi ha a Sabadell, concretament, a principis del segle. En fi, jo crec que és una teoria per fer-ho bonic, d'aquesta, diguem-ne, lectura de l'explotació des d'una perspectiva una mica rosa. Bé, treballadora tèxtil i està en contacte a la mateixa empresa amb l'Emília Claramunt, que és la neboda d'un altre sindicalista antecedent d'ella, que és la Teresa Claramunt, i que d'alguna manera marca tota una línia de continuïtat entre ella i les que vindran després. El 1917 la Balbina ja forma part del sindicat fabril i tèxtil de la CNT i el 1918 esclata la vaga per les subsistències, justament en un context de guerra, de la Primera Guerra Mundial, que provoca, us vaig llegint xifres perquè jo crec que per fer paral·lelismes també amb la situació actual ajuda. És el context de la Primera Guerra Mundial i des del 14 el preu del pa s'havia duplicat. La dotzena d'ous havia passat de 2,50 pessetes a 3,75 en tan sols un any. Els cigrons, les mongetes, l'arròs havien pujat un 50% respecte als mesos anteriors. El carbó i la llenya desapareguts. I quan es trobaven eren a preus desorbitats. L'especulació amb els elements de primera necessitat era pràcticament un continu. També els lloguers es van disparar i van pujar de 150 pessetes abans de la guerra, de la Primera Guerra Mundial, a 250 pessetes. En aquest context esclata la vaga de dones a Sabadell, liderada fonamentalment per la Balbina Pi i també per altres dones que, com elles, d'alguna manera se senten cridades a defensar el dret més elemental, que és el dret a la vida, el dret a la subsistència. I des del dia aproximadament 1908, a gener, 8 d'agost, a veure si dic bé, 18 de gener de 1918, fins a final de mes estan elles a Sabadell, però també a Barcelona i a moltes altres ciutats de l'Estat, hi ha, diguem-ne, una mobilització important. La resposta és estat de secció, és a dir, estat de guerra per part de l'Estat. És una resposta militar a un conflicte de subsistència. I això, d'alguna manera, remet a una altra vaga importantíssima, que és el rebombori del pa de finals del segle XVIII. És a dir, aquest link amb les maneres de fer, en la manera d'actuar i en la defensa del dret més elemental, que és el dret a la subsistència. Tant les dones del 1789, el rebombori del pa, com les dones de la vaga de subsistències del 18, estaran, penso que fan una estratègia comuna i la resposta institucional és la mateixa. Repressió i actuació de l'exèrcit. En el cas del rebombori del pa, com sabeu, o potser ja és públic i notori, es van condemnar a la forca a 6 persones. Una d'elles va ser la Josefa Vilaret. I parlant ja també d'adhesions, volia agrair
que les Vilaretes, que se senten hereves de la Josefa Vilaret, doncs també s'hagin adherit a l'ACA. Continuo. Aniré molt ràpida, Ara m'interessava explicar aquest context, no? De guerra, què suposa la guerra, els conflictes bèl·lics en general. Bé, la Balbina Pi, que és una dona que milita a la CNT i que actua com a tal, he dit abans que va ser representant, és a dir, que va ser la representant o la delegada del sindicat Fabril i Tèxtil de la CNT. I després va ser també participar en el Congrés de Lleida, en el Congrés Regional de la CNT de Lleida. És una dona que es mobilitza sovint per tal que les dones s'incorporin i fa crida des d'actes, des de mítings i també des dels seus escrits. Li interessa o està interessadíssim en que les dones s'associïn al sindicat fonamentalment per reivindicar els seus drets, però també com a idea de canvi de transformació social. I aquí la relació entre la CNT i l'organització i les dones de la CNT, hi ha una relació interessant i és que, malgrat que ella fa mítings des de l'any 17 fins a l'any 23, que està absolutament, llavors es prohibeix amb la dictadura aquesta activitat pública, tant des dels escrits com des de l'activitat d'oradora, en companyia d'altres dones, fan una crida també a la CNT, denuncien que no tenen en compte les dones. I això ho fan al míting de clausura del segon congrés de la Confederació Regional de Treball de Catalunya, que, com he dit abans, es va celebrar el 23, davant l'escassa o nul·la presència femenina a l'acte, i manifestar que la culpa no era de les dones, sinó del propi sindicat, que les mantenia allunyades d'actes com aquell. Torno a repetir, tot i que ella continua fent una crida a la incorporació de les dones al sindicat com una necessitat vital per tal de reconstruir la societat. Hi ha un aspecte interessant de la Balbina, que és que fins feia pocs anys havia estat una dona, diguem-ne, analfabeta, que a partir de l'any 1918 apareixen els seus primers articles a Solidaritat Obrera. Jo és el primer que he trobat el 1918, però això no vol dir que sigui el primer article que va escriure, perquè el mateix Ángel Pestaña, que era el director de la revista, parla que ella hi havia publicat articles sense nom. No és només la Solidaritat Obrera on escriu, sinó que també publica a la Colmena i a l'Avenir de Sabadell i a diverses publicacions, on d'alguna manera va fent explícit el seu pensament, però el pensament de la Balbina no és un pensament estanc, no és un pensament tancat. El pensament de la Balbina és interessant de com va posicionant-se respecte a l'actualitat i les seves idees a mesura que avança, diguem-ne, el corrent social. Un tema, per exemple, interessant a analitzar és el tema com es manifesta respecte al feminisme. Hi ha una primera posicionament a l'Avenir, concretament al diari de Sabadell, on d'alguna manera ella es manifesta, diria, amb recel respecte al feminisme, però amb recel respecte al feminisme, com ho podríem dir, aquell feminisme que aspira només a la participació política en el sentit clàssic, en definitiva, els sufragistes. Però ella, el següent article, publicat a l'Avenir, ja està canviant de pensament, i canviant de pensament vol dir que ja ha reflexionat i fins i tot admet crítiques que ha rebut. I això ens sembla fantàstic fer-ho públic. El pensament no és una qüestió estanca, no és una qüestió tancada. Ella
Ella va evolucionant i de les converses i dels debats va construir la seva idea sobre, en concret, el feminisme. Els referents a la Balbina són interessantíssims, perquè parlant en concret de pensament, ella fa referència al Fropa. I després també farà referència de manera força continuada a Rosa Luxemburg. Torno a repetir, el valor d'aquestes dones, i crec que la Balbina no és una excepció, són aquestes dones vinculades als moviments socials, vinculades a l'anarquisme, que volen transformar la societat i com d'alguna manera hi ha una circulació d'idees, una circulació de cultura que es posa a debat. Per exemple, respecte al feminisme, ella diu: la mujer no ha de ser esclava ni resignada, debemos darnos cuenta de que es hora que sepamos lo que podemos y lo que valemos. La mujer ha nacido para ser libre. Basta ya de escarnio y explotación. Hemos de proclamar lo que Kropotkin defensava, aquell derecho de bienestar para todos. En definitiva, és aquesta reivindicació del dret a la vida, que jo crec que posa en valor l'acció vital de la Balbina. Acabo molt ràpidament. Els darrers anys de la Balbina, amb aquesta crítica que feia de com la pròpia organització sindical no dona prou valor a la participació de les dones, ella acabarà d'alguna manera allunyant-se del sindicat en l'any 36 i creant agrupacions de dones. Els darrers anys i al final de la Guerra Civil, la Balbina s'ha de refugiar, la persegueixen per tot arreu, pels escrits, per l'acció, i la Balbina Pi passa els darrers mesos de la Guerra Civil amb la seva filla, dues filles, i la germana a Palafolls. A Palafolls sobreviu treballant a la terra i, acabada la guerra, continua a Palafolls, però les acomiaden i han de tornar a Barcelona. La família volia fer un especial esment a la família, els germans Raül Soler, i que han facilitat material. Unes cartes, es conserva la transcripció d'unes cartes que escrivia la Balbina Pi, les filles i el Gonçal Soler, que era el seu. En aquestes cartes la Balbina va explicant com són aquests dies després de la Guerra Civil. I acomiadada des de Palafolls, torna a Barcelona, intenta recuperar l'habitatge i no li permet. Llavors, finalment, acabarà trobant una casa al carrer Sant Jeroni, que tinc un dubte que vosaltres potser podeu veure. Al carrer Sant Jeroni també viu la dona del Pestany, l'Arc Pestany. Parlarem, perquè hi ha molts dubtes. Com he dit al principi, hi ha molts fils que es poden lligar, hi ha moltes històries que es poden desenvolupar. I després de la Guerra Civil i d'haver perdut allò bous i esquelles, l'any 60, que està malalta al cor, la Teresa Rebull, la seva filla, li demana cap a París, que és on viu, i en allà viurà uns anys i després aniran cap a Catalunya Nord, diguem-ne, i morirà a Perpinyà el 1973, el 24 de juliol de 1973. Com us deia, aquest procés de l'any jo crec que és un procés en construcció, per tant, a mesura que passi l'any anirem esbrinant, tirant fils, establint noves relacions, però de moment podem dir que qui ha s'ha adherit a la celebració de l'any Balbina Pi són dones llibertàries, la BON, Centre Cultural Dones, Cala Dona, CGT Catalunya, Sindillar, CGT, Secretaria de la Dona Confederal, Memòria Llibertària de la CGT, Fundació Salvador Seguí,
Centre de Documentació Històric-Social de l'Ateneu Enciclopèdic Popular, Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona i les biblioteques. I volia abans anomenar de manera molt especial, a nivell d'agraïments, el que és l'Arxiu i Museu Municipal de Sabadell, l'Arxiu Municipal de Palafolls i l'Arxiu Municipal de Sant Feliu. I especialment, com he dit abans, els germans Raül Soler. Que bonic. No sé si voleu explicar una mica els actes, les activitats. Sí? Bé, que sí, m'emociona. Primer de tot, agrair a la Meritxell i a tot l'equip de la Meritxell que hagi intentat amb mi i que siguin tan valentes de preparar aquest any així que puguem pensar des d'un altre lloc, perquè aquesta dona, el que té de possibilitat és pensar-la des d'un altre lloc, no? M'he emocionat per una part, molt bé, genial, el treball d'Isabel. He de dir que jo pertany a un grup de dones llibertàries que estan dintre la CGT, un pèl trista per no conèixer més, perquè és una història que saps alguna cosa, però nova, i clar, això obliga una sèrie de reflexions. El grup de llibertàries és un grup una mica volàtil, vinculat a les dones de la CGT, perquè el patriarcat ens travessa a tots. I ens reunim quan creiem necessari, vam començar pels 8 de març, però també de recolzament davant de tot el que passa dintre i fora del sindicat, des del feminisme, com un grup transversal de recolzament, de companyes, i ens ha anat bé, perquè ens hem enfortit i hem pogut confrontar problemes importants tant a nivell social com a nivell organitzatiu. Bé, què em queda dir? Jo reflexionaria com a experiència de les llibertàries des de 3 llocs, pensava des de 3 voltes, diria. La primera, que parla la Meritxell, de la importància de la memòria, del recordar. O sigui, jo crec que una de les principals, una malaltia molt cruel és l'Alzheimer. No recordar és terrible, perquè la nostra identitat es fa a partir dels records. Llavors, jo diria com recordar, perquè també de quina manera recordar, perquè això també és important. Jo em moc en el terreny de l'art i diria, no es tracta de trobar unes quantes pintores més i posar-les a la història de l'art, sinó que les dones vegin i estiguin segures quan pinten i que trobin referents de les que vulguin pintar. Això és important. Jo crec que aquesta és la lliçó d'alguna manera quan trobem dones com la Malvina, perquè jo crec que n'hi havia més, això no fa una dona sola. Al trobar aquest referent de poder veure aquestes dones i d'un altre lloc, jo crec que aquesta és la primera necessitat. Jo crec que és una intel·ligència aquesta, que és molt diferent de la intel·ligència del patriarcat, perquè la intel·ligència és acumulativa, de saber, però és una intel·ligència, que jo diria, com el profe també, que he sigut profe, relacional, de saber relacionar cosetes per poder construir el futur. I també és important en un moment tan mediàtic que tot passa i sembla que l'última cosa ens menjarà i ens arrossegarà. Llavors, el poder fer aquestes relacions és una història feminista i, a més, molt important. La segona volta que li donaria és no hi ha genealogia de les dones, ens fa falta, i jo crec que la Malvina contribueix a explicar-nos la importància de poder mirar les dones. I a més, la sorpresa és que quan les busquem hi ha a tot arreu. Jo som el 50% i hem estat a tot arreu. Llavors em sembla que és imprescindible trobar aquests referents de dones i completar-ho no amb una història oficial, sinó ja des d'una altra mirada i d'unes altres coses a fer. I la tercera, crec que és la més important, la tercera volta, és que és una dona revolucionària. Què vol dir una dona revolucionària?
Vol dir una dona que és capaç de transformar coses davant de les adversitats. I això és una lliçó magistral. O sigui, jo sé que jo soc una dona també que va lluitar en el 75, en el 70 i tal. Es tracta d'allò que de vegades hem dit algunes filòsofes, d'estar al lloc on no pertocava, d'alguna manera. I a partir d'aquí començar alguna cosa que no havia estat provat. O sigui, jo no sé com us imagineu una vaga al 105 anys de dones, nosaltres que tenim experiències de la vaga general cada 8 de març, i el que és una vaga, poseu-vos els 1900, i davant és una vaga, a més, que és sobre els cigrons, els ous i el carbó i els lloguers. Però, en realitat, està intentant sacsejar d'alguna manera el que és el sistema. I, a més, des d'una crítica al patriarcat, perquè és de dones. O sigui, té moltes coses, perquè és una vaga general supera el que és la reivindicació sindical, és un moviment polític que es confronta, i un segon liderat per dones, des d'un altre lloc. Clar, com ho feien aquestes dones amb els seus fills? Doncs molt senzill. Jo crec que era creant un moviment de base, tornant a estar allà on hi ha els problemes. Per exemple, els lloguers estan pujant. Vull dir, el problema dels lloguers no podem dir que és el problema dels ocupes. Perquè encara que desapareixin els ocupes, ens seguiran pujant els lloguers pels nostres fills. Vull dir, el problema és com tocar aquesta estructura patriarcal i capitalista. El problema, en aquests moments, per què trobem tants anuncis als diaris i a tot arreu sobre les alarmes? Realment aquest és el problema? No, el problema és que estan pujant els lloguers. Això té a veure amb la banca, té a veure amb l'estructura. O sigui, aquestes dones tocaven l'estructura i aquest és la clau del moment. I jo crec que des del feminisme, perquè era a partir de la solidaritat, de com cuidem els fills, com fem el menjar, jo crec que aquesta és la lliçó magistral que podem treure cada vegada que podem parlar d'una senyora com la Baldina Pi, que jo crec que això són moltes més, per començar per una, per poder-ho explicar i per poder mirar des d'un altre lloc aquestes coses. Jo també em voldria referir a l'última part, perquè m'ha passat molts papers la Isabel, i també m'ha semblat important de la seva vida, perquè, clar, si jo em dedico un moment, hi haurà moments que guanyarem, hi ha moments que ens haurem de replegar, no? La segona part de la vida de Baldina, és una senyora que viu d'una altra manera, per sembla, es dedica a l'art, escriu obres de teatre simbòliques del que està passant, quan no ho podem dir de veritat, ho busquem d'una altra manera. La seva filla es dedica a cantar unes cançons molt determinades, es dedica a menjar diferent, a cridar... Això és bé la Isabel. Tot el cos, d'anar al camp, d'una educació diferent per als seus fills, de mantenir una correspondència amb els presos, són moments molt durs per tots els que van viure la dictadura aquí. I jo crec que aquesta manera de sobreviure, que de vegades ho fem molt bé les dones, perquè ens toca tirar endavant les coses, és molt important per la vida. I poder-se posar des d'un altre lloc, perquè ens pot passar que vinguin les coses baldades i necessitem trobar aquests referents per il·luminar una mica el camí. I jo acabo aquí. Sí, moltíssimes gràcies. Gràcies per venir. Només ara, ja per finalitzar, explicar una mica quina seria la programació de l'any. Iniciem amb aquest acte d'avui, però més endavant convocarem com una mena d'acte central cap a finals d'any. En aquests moments estem preparant també una petita exposició que serà itinerant sobre la Baldina Pi, i és la Roser que farà també les il·lustracions
I conjuntament, perquè ja fa mesos que parlem, i aquest és un gran avantatge per poder, des de llocs diferents també anar, no vitalment, fa molts anys que ens coneixem, però des de perspectives diferents anar aportant coses. Farem també amb les diverses entitats que donen suport o que s'han adherit a la celebració de l'any, farem actes potser també de petit format per veure la Balbina Pi, l'aportació de la Balbina Pi, però també per parlar de l'actualitat, quina és la situació de les dones respecte als sindicats i la militància sindical o militàncies diverses. I també farem una biografia i comptarem indiscutiblement per fer aquests actes la col·laboració, com he dit abans, d'entitats i també d'arxius i museus. I aquí faig una crida i un reconeixement a tot el que són arxius sense els quals difícilment podríem reconstruir aquesta història que parlaves de com reconstruir la història i sobretot també des de quin lloc l'escrivim. Gràcies per haver vingut. Moltes gràcies. Ja veieu que figurar la Balbina Pi Sallaí, encara que és desconeguda, és una figura molt, molt potent per tot el que significa des de la seva experiència vital, però també des del seu compromís amb l'anarcosindicalisme i amb el feminisme. I ja veieu els actes que estem preparant, aquesta exposició itinerant amb il·lustracions de l'Albufera i un acte central. I per tant us convidarem també, jo crec que valdrà la pena que fem ressò de les activitats que organitzem i també de la pròpia figura de la Balbina Pi, que és qui es mereix aquest record i aquest homenatge, ella i la trajectòria política de la que representava. Per tant, moltes gràcies per venir una altra vegada i moltes gràcies a vosaltres per ser el motor de l'any. Gràcies a tots. Molt bé. Sí, ja m'he cansat, ja veus.